veure si s'ha morrat el vi de la missa abans de començar. Sant Antoni està fart. Fart de tanta fava i de tanta irreverència. I vol refilar-nos a tots de l'església. Vinga, a pasturar, tots fora. I siu tots en tirereta. Don Cosme, està bé. Don Cosme, què li passa? ¿Pero qué pasa? Desperte. Però què feu tots ahí plantats? Que algú avisa el metge? Ja no falta detall a l'església, ni sotana, ni flors, ni estampetat. Un retorn ben templat que ja prego, i les dones el miren de reüll. Ja ens han enviat un jovenet, només que vol fer i desfer, que mala llet, que mala llet.